dia! Avui som a la Seu d'Urgell. Venim a buscar en Toni Torrent, que de vaques, de llet, de formatge i de mantega en sap un niu. I anem a veure les autèntiques protagonistes del programa. M'acompanyeu? Toni! Vinga! Som-hi! Què tal, com va això? Molt bé! Pep, com estàs? Bé, home, anem a veure vaques? Vinga, som-hi! Va! Ja pots pujar, ja. Ja amb si caps? Sí. Cap on anem? Doncs anem cap als prats a veure les vaques. Vinga. Au. Ja hi som. Apa-li. Aquí a Aravell estem en una de les 80 d'explotacions que en traieu la llet per fer la mantega i el formatge de l'Alt Urgell i la Cerdanya. Com viuen aquestes vaques, no? Doncs tenim vaques que estan pasturant al prat, tenim vaques que estan estabulades, que s'estan munyint, és a dir, que tenen períodes que estan a fora al prat, que estan a l'aire lliure, que estan a la muntanya. Clar, això d'alguna manera fa que tinguem una llet de molta qualitat, amb un greix, una proteïna, uns sòlids molt bons, i això fa doncs, que tinguem una llet molt fresca i amb aquesta llet tan fresca puguem elaborar els nostres productes. A vosaltres aquesta llet us arriba aquí a Cadí i després el que heu de fer és començar-la a escalfar, començar-hi a tirar els qualls. Escolta'm, aquestes piscines que teniu, per dir-ho d'alguna manera, aquestes banyeres de llet, porta molta feina fer formatge, Sí, ja ho veurem després, quan anem a la fàbrica, veuràs que recollim vora uns 200.000 litres de llet cada dia, això és molta llet, d'aquesta 80 d'explotacions, i quan tenim ja garantida que aquesta llet compleix tots els requisits de la DOP, doncs aquesta llet ja entra a fabricació i ja entra doncs, a lo que és la formatgeria i la mantegueria. Saps què és el que m'agrada més d'aquesta granja? Què? Aquesta andròmina per rascar l'esquena. Sí. Sembla que me'n compraré una. Doncs faràs ben fet. Oh! Quin bé de Déu! Toni, aquí tenim uns formatges de l'Alt Urgell i la Cerdanya acabats de fer i d'aquí a que ens els puguem menjar i que tinguin aquest color tan fantàstic a la superfície, què ha de passar? Sí, doncs mira, aquests urgèlies els tenim aquí, són recent fets, són formatges que tenen una setmaneta, i durant tot el procés de maduració, que és aproximadament, segons el reglament de la DOP, mínim 45 dies, doncs el que farem és anar sucant la seva crosta cada setmana amb uns ferments de superfície perquè agafi aquest aroma i aquest gust que té l'urgèlia, i això, estaran aquí doncs, un mínim de 45 dies. A dalt ja els teniu totalment acabats, sí, no? els de dalt ja estan a punt de sortir. Clar, aquests, per exemple, ara si els enflairem, fan molt poc aroma, però em deixes anar a enflairar quan tenim aquest formatge a punt de menjar? Som-hi. Anem-hi. Oh! Hi ha dos llums. Veus aquí com... quin perfum! Aquest me l'emporto i ara el cuinarem. Vinga, som-hi. Vinga. Toni, jo crec que no podíem tenir una millor taula per fer el biquini més espectacular que hauràs tastat mai. Molt bé. Què? Veus que tenim recursos, veus? Ja tenim una taula. A la mida, mira, veureu quin biquini. Mireu, una enciamada, un bon pernil cuit, com no, el formatge de l'Alt Urgell i la Cerdanya i una miqueta també de mantega
de l'Alt Urgell i la Cerdanya. Primer de tot el que farem serà encendre el foc i posar-hi una paella de ferro colat a foc ben suau. Cap a dintre. I ara a obrir l'enciamada. Mirem de que no ens marxi aquest sucre llustre que té al damunt, que ens ajudarà a caramelitzar. I aquí hi posarem el pernil dolç, una bona llesca. A veure... Vinga! Així, farem un parell de talls. I deixarem l'escorça, que és natural. Posem un tallet, un altre cap aquí, i ara cap a dintre, i una premsa manual. 3-4 minuts per banda. Mireu, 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 mireu. Mireu, mireu. I ole! Toni, Jordi! Va! Venim! Oita! Oita! Què us sembla? Carai, quina bona pinta, eh? El formatge fos per aquí la banda, caramelitzadeta... Escolta'm, aquí bona pinta. el que no tinc són coberts, eh? Ah, estem al camp. Per tu. Estem al camp. Buah. Quina bona pinta. Escolteu, jo crec que Bueno, estem, no? gràcies a les vaques, Les protagonistes, eh? bon profit. Buah. Mare de Déu, boníssim. Avui no treballarem gaire, Ja. Fas bona feina, això. Entre el formatge i el sucre caramelitzat està boníssim. Una ensaïmada d'aquestes en biquini cada dia i No cal res més. ara entenc per què creixeu tant aquí, no?